Hola a tots i a totes, soc l'Estel i benvinguts al meu canal. Avui fem el Vlogmas número 12! El Vlogmas d'avui és el Vlogmas més exòtic, més trepidant i més aventurer de tots els que hem fet, perquè avui hem anat al zoo. Estem molt rebentats, ha sigut un dia molt llarg, però ha valgut la pena. Us ho ensenyo en el vídeo que ve a continuació. Aquests són els que maten el pare del Simba. There's 8 monkeys? Hey, look at the monkey. Monkeys. Is he on his back? Somebody's gonna come help him. Jeez. You know how the horseshoes come up and they eat their fins? Funny looking, aren't they? Look, there's one. Who's this right here? I ja està, ja s'ha acabat el vídeo. No hem gravat cap comiat emotiu del zoo ni res perquè estàvem molt, però molt cansats. Avui hem fet 18.318 passes.
l'arreglar-lo segurament més que jo n'ha fet. I estàvem molt cansats i no hem pogut fer el comiat que el zoo mereixia, però ja està, ja ho tenim. Ja tenim un altre vlog més al sac. Ens veiem demà. Adéu!